dormir. Una mica d'amanida. Bon profit! Quina bona olor! Sí, quina gana! Va, farem un joc. A veure qui em sap dir... d'on venen els tomàquets. Jo ho sé! Venen del supermercat! Oh, surten d'un arbre molt alt de color vermell. No, surten als païs dels tomàquets, on hi ha unes fàbriques i surten els tomàquets. Des dels horts ecològics i de proximitat, aportem les verdures i les fruites necessàries per als infants en edat escolar de Catalunya. Els volem donar aliments d'alta qualitat sense pesticides, insecticides ni tractaments químics. Volem oferir un aliment sa i nutritiu que els ajudi a créixer i afavorir així el seu rendiment escolar. Des de Nou Natural Cuina apostem per fruites i verdures de temporada, fresques, perquè aquestes són les que aporten a l'organisme totes les seves necessitats depenent del temps. Treballem per una economia propera, ajudant a l'economia local, respectuosa amb el medi ambient. Estava boníssim. Sí. És que esteu menjant aliments frescos. Què vol dir aliments frescos? Els aliments frescos són aquells que venen directament de l'hort, que no són congelats com les patates fregides o els espinacs que trobem als supermercats. Són més bons els aliments que venen de l'hort? Sí. Els aliments que creixen als horts propers a casa sempre estaran més tendres i estaran més bons que no aquells que viatgen des de molt lluny amb camions. Llavors, quan arriben a la cuina, el cuiner els pela, els talla i els transforma en menjar tan bo com l'arròs que acabem de menjar. Utilitzem els processos més saludables com els guisats i les cocions a la planxa o al forn. D'aquesta manera evitem al màxim els fregits i defugim dels precuinats amb tot el que comporta. Això fa que, acompanyats d'un bon esmorzar com fruites, llet amb cereals o sucs naturals i sense recórrer a la brioixeria, els nostres infants no pateixin cap problema d'obesitat infantil, cada vegada més present a la nostra societat. L'objectiu pedagògic és el coneixement dels aliments que ingerim, quines són les seves característiques i amb quines tècniques culinàries saludables i respectuoses amb els aliments ho fem. Sí? Fruita! Sí? Fruita del temps? Què vol dir fruita del temps? La fruita del temps és la fruita que recollim directament de l'hort quan toca recollir. Ahir a l'escola vam menjar taronges. És que ara és la temporada de les taronges. Ara els tarongers estan molt plens i és un bon moment per menjar-ne i així obtenir vitamina C. A l'escola també hem de menjar aliments frescos. Sí, és molt important menjar aliments frescos i de temporada. I el menjador de l'escola és un lloc d'aprenentatge on podeu aprendre els diferents plats i gustos. I això us ajudarà a créixer sans i forts. En un menú ecològic podem educar el coneixement de les fruites, verdures, hortalisses, arrossos, làctics i altres productes. En descobrirem la seva procedència, sabrem quin és el seu aspecte real, quina olor i quin gust tenen, i incidirem en els hàbits alimentaris i en una cultura alimentària. El menú ecològic i de proximitat aporta valors en l'educació mediambiental i sostenible, respecte pels processos de creixement de les plantes, respecte per la temporalitat i estacionalitat i el consum responsable. El menú ecològic els proposa adoptar uns hàbits alimentaris que proporcionaran una cultura alimentària necessària pel seu futur. L'Hort d'Endí de Quinou Natural Cuina han creat Menja Sa, Menja de Prop, que aposta per menjadors escolars ecològics i de proximitat.